Hola, benvingudes i benvinguts. Avui veurem la funcionalitat de taules dinàmiques amb Excel per veure quina és la comarca que més residus genera a Catalunya. Bé, doncs com us comentava, avui treballarem amb aquest conjunt de dades obertes que forma part del portal de dades obertes de la Generalitat. Aquest conjunt de dades recull dels diferents municipis de Catalunya la generació de residus municipals de les diferents fraccions per diversos anys, des de l'any 2000 fins al 2019. Veiem que estan força actualitzades i aquí tenim una previsualització de les variables que conté, com l'any, el codi municipal, el municipi, si hi ha autocompostatge o no, les diferents fraccions, etc. Llavors, aquest conjunt de dades, aquí podem veure una vista prèvia, es pot descarregar fàcilment des d'aquí dalt i amb diverses opcions a través de l'API o a través directament per Excel. Jo ja he descarregat aquestes dades i anem a treballar amb elles. Aquí ja tinc l'Excel amb les dades i una mica l'objectiu d'avui és aprendre aquesta funcionalitat de les taules dinàmiques amb Excel i ho farem d'exemple amb aquest conjunt de dades. Les taules dinàmiques el que fan és generar una taula que nosaltres podem editar, podem anar movent les variables classificatòries, tant per files com per columnes. De manera que és una forma molt útil de reduir ràpidament el nostre dataset i poder veure classificacions. És especialment útil quan tenim dades categòriques, però d'alguna manera també ens pot servir quan tenim dades numèriques de molts tipus. Llavors, avui veurem aquest exemple que combina diferents categories i ens permet agrupar per municipis, per comarques, etc. i també veure-ho sobre diferents variables numèriques. Doncs el primer pas per generar la taula dinàmica és seleccionar les nostres dades que volem incloure a la taula. En aquest cas, inclourem tot el dataset. Per fer-ho ràpidament, Ctrl-Shift, fletxa dreta, així anem fins al final d'aquestes dades que estan seguides i fletxa cap avall, mantenint també Ctrl-Shift. Així seleccionem el dataset sencer. De fet, si fem una mica de zoom endarrere, veurem que està tot seleccionat. Bé, quan tenim ja les dades seleccionades, demanem insertar una taula dinàmica. Ho tenim aquí a la pestanya Insert, en anglès es diu Pivot Table, en català, castellà, taules dinàmiques, i li demanem que seleccioni aquest rang que ja tenia i li demano que, per exemple, m'ho poso aquí a la dreta de les dades. D'acord. Bé, doncs ja tenim la nostra taula dinàmica. De moment està buida, no té cap camp. Veiem que ens ha aparegut aquesta part de la dreta que ens ensenya quins camps podem fer servir. Ens surten una llista de les diferents variables que té el nostre dataset i tenim aquesta àrea superior on surten les variables i una àrea inferior on tenim filtres, columnes, files i valors. Llavors, treballant amb aquest conjunt de 4 camps, podem generar les taules que a nosaltres ens interessin. Imaginem, per exemple, que volem saber quina és la generació de residus, per exemple, en aquesta variable, que són quilograms de residus totals per habitant i per any, per les diferents comarques de Catalunya. Doncs anem aquí a la nostra taula i li demanem que a les files ens posi les diferents comarques. Veieu que ja ens apareix les diferents comarques aquí llistades. I ara volem que ens ensenyi els valors de quilograms de residus per habitant i per any. Llavors anem a buscar aquí aquesta variable, quilograms per habitant i per any, i li arrosseguem en aquesta part de valors, de manera que ens el mostri. Llavors fixeu-vos que ens fa la suma de quilograms per habitant i per any per cadascuna de les comarques. Ja tindríem una taula que podria ser del nostre interès directament. A vegades potser no ens interessa tant la suma, sinó, per exemple, la mitjana, ja que ja està, aquest valor ja és una ràtio en si. Llavors, per canviar el fet que no surti la suma, sinó que surti la mitjana, aquí a valors l'hem d'anar a propietats del camp i aquí veieu que tenim diferents opcions, tant suma com comptatge, de quants valors hi ha per aquesta agregació, la mitjana, màxim, mínim, el producte, etc. En aquest cas jo crec que el més interessant pot ser calcular-ne la mitjana, li demanem la mitjana. Doncs ara ja tindríem la mitjana de generació de residus anual per habitant de cada una de les comarques. I aquí ja podríem veure quines són les comarques que més residus generen. Una cosa aquí que no m'agrada és que surten molts decimals. Llavors, per canviar-ho, podem anar aquí a propietats del valor i aquí, a format del número, li podem demanar que els números ens els mostrin només amb 2 decimals. Aquí, al dir-li OK, ja s'actualitza i ens mostra només 2 decimals. Molt millor així, molt més interpretable. Fàcilment, per veure quins són els que més, com vam veure a l'altre vídeo, format condicional és rapidíssim de veure. Llavors, així ja tenim que el valor més alt és la Vall d'Aran
on hi ha de mitjana una generació de residus de gairebé 900 quilograms de residus totals per habitant i per any. Mentre que a la comarca més baixa tenim aquí aquest valor, que ara el comentarem. El que té un valor més baix, jo diria que el tenim a Terra Alta, amb al voltant de 378 quilograms per habitant i per any. D'acord? Llavors, fixeu-vos que aquí ens ha aparegut una comarca que realment no és una comarca, és NA, és valor no disponible, not available, i que per algun motiu hi havia residus que no estan comptabilitzats a cap comarca. És molt important que coneguem el nostre dataset per entendre l'aparició d'aquests valors. Llavors, aquest número ens està molestant. Si no el volem, podem fer servir, aquí a la fletxa tenim opcions de filtrar camps. Llavors podem demanar-li o que només ens ensenyi alguna comarca, per exemple, si ens interessa alguna anàlisi només per una comarca, o en aquest cas el que ens interessa és que no ens aparegui aquells valors que no estan classificats en cap comarca. Per tant, desmarquem aquesta opció. Ok. I ja no ens surt. Li tornem a demanar el format condicional i ara ja sí que podem veure més clar quins són aquests valors més baixos i els valors més alts. I ens mostra també el valor promitja en general. D'acord, i ara, per exemple, si nosaltres volguéssim saber, aquesta és la mitjana de residus generats per les comarques durant el període d'aquest dataset, però hi ha els diferents anys, hi ha hagut canvis, perquè hi ha hagut moltes polítiques enfocades a la reducció de residus a Catalunya. Llavors, hi ha hagut canvis a través dels diferents anys? Anem a veure. Per fer-ho, nosaltres tenim la variable any i li podem demanar que, per tant, ens ensenyi aquests valors mitjans pels diferents anys per cada una de les comarques. Llavors, una opció que tindríem, per exemple, és ficar-la com a files, l'arrossego aquí i veureu què passa. No queda gaire bé, la veritat. Ens ensenya per cada comarca el seu valor, el valor de generació de residus per cada un dels anys. Es fa una mica difícil d'interpretar, tot i que, clar, així podem veure l'evolució de la comarca, però no ens permet visualitzar les comparacions perquè hem d'anar fixant la vista com molt avall. Llavors, fixeu-vos que una altra opció seria, tenim aquí, hem ficat, l'ordre és molt important, hem ficat comarca i després any. Si fiquem any i després comarca, el que ens fa és l'agregació justament al revés. A l'any 2000 va haver-hi aquesta generació en aquestes diferents comarques. Ens ha fet l'agregació al revés. Ara bé, per realment visualitzar aquestes dades, jo el que faria, per exemple, és deixar les comarques com aquesta classificació a les files i posaria l'any com a columnes. Llavors, anem a utilitzar-ho. En comptes de tenir l'any aquí, ho passem a columnes. Fixeu-vos que aquesta visualització és molt més útil i si volem, depèn de quin tipus de gràfic vulguem generar, pot ser molt útil visualitzar les dades així, perquè al final tenim per cada una de les comarques la seva evolució en el temps. Si ara seleccionem, per exemple, aquestes dades i els hi poso format condicional, ràpidament podrem veure alguns patrons ja de la generació de residus a les diferents comarques. Veiem com hi ha diferències entre les comarques. Hi ha algunes que sempre són la que genera menys i algunes que sempre solen generar més. I també es veuen algunes evolucions temporals, com per exemple aquí, que es torna de més groc a més vermellós. Per exemple, el Baix Empordà sembla que ha augmentat la seva generació total de residus per habitant i per any. Aquí hi ha hagut també un lleuger augment, però era molt baix. Aquí una disminució en aquesta comarca, per exemple. Podem veure un munt de tendències. O aquesta reducció força dràstica en aquests gairebé 20 anys de residus, de generació de residus al Baix Penedès. Llavors, per tant, aquesta taula permet tenir uns valors agrupats com per poder després generar visualitzacions molt útils. Llavors, altre cop, si nosaltres només volem veure les dades d'un sol any, és tan fàcil com aquí demanar-li només, per exemple, el 2019, A veure, deseleccionem tots i marquem el 2019, només el 2019. I molt ràpidament podem tenir aquests valors, que si ho féssim no a través de taules dinàmiques, hauríem de reordenar el dataset cada vegada i reeditar-lo. No és gaire còmode. A partir d'aquí s'obre un munt de possibilitats, perquè de totes les variables que teníem, podríem insertar les que volguéssim i generar tot tipus d'agregacions de les dades. Llavors, recordar sobretot que l'ordre és important, jo li puc demanar municipi, també que em mostri els diferents municipis, per tant, per cada comarca em surten els diferents municipis, però si jo ho faig al revés i li demano municipi-comarca, genera unes dades realment molt poc útils, perquè no existeix, està jerarquitzat, diguéssim, aquest disseny.
Aquí en aquesta taula dinàmica he generat la mitjana del total de recollida selectiva per les diferents comarques pels diferents anys. Veiem en format condicional una mica les tendències. I us volia simplement explicar amb aquest exemple una de les últimes funcionalitats que no hem comentat fins ara d'aquesta part de la taula dinàmica, que és la part de filtres. En funció de les dades que tinguem ens pot ser d'una utilitat o una altra. En aquest cas, per exemple, imagineu-vos que ara dic, molt bé, però m'interessa veure només un dels municipis de les diferents comarques. Doncs, per una banda, aquí tenim les comarques i, per tant, podríem seleccionar aquí que ens mostrés alguna d'aquestes comarques, però si volem directament un municipi, també ho podem fer a través d'un filtre. Aquí, amb la variable aquesta, que és municipis, la fiquem, l'arrosseguem dins de filtres i des d'aquí dalt veieu que ens ha aparegut aquesta pestanyeta nova, li podem marcar que ens mostri, per exemple, aigua freda. Doncs que ens mostri aigua freda i ràpidament ja tenim que forma part de la comarca del Vallès Oriental i ja tenim aquest conjunt de l'evolució d'aquest municipi en el temps per aquesta variable. Fixeu-vos que, clar, això ho podrem fer un munt de variables i, per tant, generar resultats agrupats de forma molt i molt ràpida. Un detall també d'interès pot ser el fet d'en comptes de mostrar únicament la mitjana, aquí tenim l'opció de demanar-li que ens mostri els valors com A i amb algun tipus de càlcul que ens ofereix. I ens ofereix aquestes diferents opcions, com percentatge del total, en funció de certa variable, en funció de cert valor, etc. Podeu fer proves del que us sigui més útil d'entre aquestes opcions, depèn del vostre tipus de dades. Del que hem dit abans, les diferents opcions que tenim per fer càlculs són suma, comptatge, de quants casos hi ha de cada cas, també és molt útil segons quin tipus de dades tingueu, la mitjana, màxim, mínim, i tenim un seguit d'opcions. He de dir que, clar, aquí no hi són totes i no ens permet fer qualsevol tipus de fórmula. Si voleu coses més complexes que no les que estan llistades aquí, ja hem de treballar amb un sistema de queries que queda una mica fora de l'abast de l'usuari comú d'Excel. Llavors, jo us recomanaria que us familiaritzéssiu amb aquest sistema i que en qualsevol cas, per exemple, si volguéssiu generar l'error estàndard, sí que teniu l'opció de generar mitjana i error estàndard, podeu generar aquí la mitjana, també la desviació estàndard i també el compteig. Per tant, aquestes tres podríeu calcular en una columna més enllà l'error estàndard. Llavors, dir-vos també, sobretot, hi ha una cosa que cal tenir molt present de les taules dinàmiques, que és que el nom enganya una mica. Són dinàmiques perquè les podem moure, les podem canviar de forma, de quines columnes utilitzem, quines files, però hi ha un detall molt important, que és no es manté la relació quan nosaltres actualitzem les dades. Si nosaltres en el nostre dataset fem canvis, no s'actualitza la taula. Llavors això és un problema, perquè pot ser que nosaltres actualitzem les dades i la taula aquesta suposadament dinàmica no ho sigui tant en aquest sentit, d'acord? Per tant, molt important, cada cop que vosaltres feu canvis a les dades us caldrà eliminar aquesta taula, que ho podeu fer, per exemple, eliminant la columna, i tornar a insertar una nova taula. Per tant, és una limitació de les taules dinàmiques. Aneu en compte perquè no es manté a la referència de les dades amb les que estem treballant. Bé, doncs fins aquí aquest vídeo on hem vist les funcionalitats de les taules dinàmiques amb Excel per a la generació de residus municipals a Catalunya. Espero que us hagi sigut útil i qualsevol cosa m'ho deixeu als comentaris i molts ànims!